S'entén que hagis acabat una mica tip de menjars i beures a totes aquestes festes, però hi ha una cita que no et pots descuidar. És aquest 11 de gener, divendres, a Vilassar de Mar. Allà ens trobarem. T'esperem. Des de l'11 de setembre, aquella gran manifestació amb 1,5 milió de persones a Barcelona, hi ha una gent, que són força, que cada 11 de cada mes queden, gent independentista. L'11 d'octubre van quedar a Sant Martí de Tous, van fer un dinar. L'11 de novembre van quedar a Sant Padó, poble d'en Guardiola. L'11 de desembre es va quedar a Vilablareix, al costat de Girona. I l'11 de gener a Vilassar de Mar. Per tant, companys, afegiu-s'hi. Us esperem aquest 11 de gener a Vilassar de Mar. Un sopar que és el primer d'aquest any que ens arriba del 2013. Un any que tots sabem serà un any intens i que necessitarà de tota la nostra força, convicció i determinació. Tenim un any que ens plantejarà el referèndum per la independència. Un referèndum que necessita que treballem tots plegats perquè tots junts ho farem.